la Nadala... Bueno, potser ara cantarem les dues Nadales catalanes més conegudes arreu del món. L'altre dia, consultant per internet, amb una web nord-americana, una coral que la cantava, deia una cançó que deia 25 of December. Fum, fum, fum. Dic, mira, la cantaven en anglès. Van traduir 25 of December, però en lloc de dir smoke, smoke, van dir fum, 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 que perquè deurien dir, no sabem què vol dir, però fotem-li, a veure. Bueno, vas a fer el fum, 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 que la farem tots junts, ja ens ajudareu, sí, no? Us cantem la Nadala, la cançó de Bressol, Excel·lència, que juntament amb el cant dels ocells, que ja heu sentit abans, interpretada per la coral Renaixença, és l'altra cançó de Bressol catalana més coneguda arreu del món, que és El noi de la mare.